Molt bones i benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal. Avui parlarem d'un dels esdeveniments més transcendents de la primera dècada del segle XX a Catalunya. Una setmana d'estiu que, com el propi nom indica, va acabar com una autèntica tragèdia. Un alçament popular en contra d'una guerra classista i injusta, al qual es va sumar un profund descontentament per un sistema que no donava resposta a les necessitats de moltíssimes famílies humils d'arreu del país. Un esclat de violència en contra del sistema i molt especialment en contra de l'Església, amb unes conseqüències socials i polítiques importants i que, a més, ha quedat gravat a foc a la nostra memòria col·lectiva com a país. Avui anem fins a l'any 1909 per parlar de la Setmana Tràgica. Abans de començar, recordeu que aquest és un programa de divulgació, no és un programa acadèmic. La nostra finalitat és donar-vos un marc general per entendre cada un dels esdeveniments dels quals parlarem. Us animem a consultar moltes altres fonts que hi aprofundeixen molt més. I també recordeu que ens encanten els vostres comentaris. Si us plau, deixeu-nos-en molts. Doncs vinga, som-hi! Si recordeu el vídeo sobre el repartiment d'Àfrica, recordeu que a la conferència de Berlín a finals del segle XIX, les principals potències europees del moment es van repartir el continent africà. Espanya va a aquella conferència com un estat ja en decadència i, per tant, conscient que el tros de pastís que s'acabarà emportant serà sensiblement més petit que la resta. I, efectivament, així va ser. Les possessions espanyoles a l'Àfrica van ser raonablement modestes, parlant del Sàhara Occidental, Guinea Equatorial i la part de la qual parlarem avui, el nord del Marroc. Aquesta zona d'influència espanyola al nord del Marroc encara va trigar bastant a acabar-se de definir amb concreció. Després de la conferència de Berlín venen altres conferències i tractats internacionals amb altres països com França o Alemanya per tal d'acabar de definir exactament fins on arribava aquesta zona d'influència. Pel mig de tot això, però, hi ha un esdeveniment que serà absolutament clau per la història de l'imperialisme espanyol, el conegut com a desastre de 1898. Els detalls concrets d'aquest moment històric ja els tractarem en futurs vídeos, però la conseqüència important és que Espanya perd les seves 3 grans colònies d'ultramar que li quedaven: Cuba, Puerto Rico i Filipines. I a més, després d'una enorme humiliació militar a mans dels Estats Units. Això té una sèrie de conseqüències des del punt de vista econòmic, però sobretot des del punt de vista emocional. L'estat espanyol queda devastat per aquesta derrota. Com ja vam explicar en el capítol del colonialisme, tenir colònies no era només un tema econòmic o estratègic, que també, sinó que era un tema d'estatus. Els grans països tenien colònies, i si no tenies colònies vol dir que passaves a ser un país de segona. De facto, Espanya ja feia temps que ho era, però el manteniment de les colònies li permetia viure en una certa falsa il·lusió que seguia sent una gran potència internacional. En el moment en què perd les colònies, decau aquesta il·lusió, i amb això l'autoestima del país. En part fruit del mal gust de boca que va deixar aquesta derrota, tota l'energia colonial espanyola passa a centrar-se a les seves possessions africanes. I una d'elles és el que ja hem comentat, la zona del Rif, al nord de l'actual Marroc. Aquesta era una zona empobrida i de molt difícil governança. Bàsicament, però, el seu principal interès econòmic estava en les mines de ferro que hi havia en tot aquest territori. Amb la finalitat d'explotar-les, l'any 1908 es constitueix la Companyia Espanyola de les Mines del Rif. Era una societat privada que tenia els drets d'explotació de tots aquests jaciments miners. Aquí tenien interessos econòmics les principals fortunes espanyoles del moment. Per posar només alguns exemples, en formaven part diversos ministres que en aquell moment estaven en actiu, el conde de Romanones o, per fer-ho més nostrat, també la família Güell. El principal problema amb el qual es va trobar aquesta companyia va ser l'enorme hostilitat que es va trobar per part dels rifenys. Els pobladors locals veien aquestes explotacions mineres com una mena d'espoli econòmic estranger, cosa que tampoc era massa sorprenent perquè el cert és que era literalment això. A partir d'aquí es comencen a organitzar una sèrie de guerrilles per tal de combatre aquestes implantacions mineres. Hi ha diversos atacs a unes quantes mines en les quals acaben morint uns quants miners. Això desencadena una crisi política que acaba desencadenant un autèntic conflicte militar entre l'exèrcit espanyol que havia de defensar aquestes mines i les milícies locals. Aquest episodi es coneix com la Guerra de Melilla i abarcarà entre 1909 i 1910. Tot i els prejudicis bastant racistes contra les guerrilles, a les quals el govern espanyol considerava 4 replegats que havia d'escombrar en qüestió de 2 dies, el cert és que van presentar la batalla. Madrid es veu obligat a recórrer a la mobilització forçosa de nois de tot l'estat per tal d'anar a lluitar a la Guerra del Marroc. Aquest fet serà realment important.
En primer lloc, perquè només feia 11 anys de 1898. Per tant, tothom tenia molt clar el record del que havien simbolitzat aquells vaixells carregats amb milers i milers de nois que anaven a lluitar a una guerra colonialista i molts d'ells no tornaven. En aquest cas, a més, cal sumar-hi que tota la retòrica nacionalista i patriòtica que havia envoltat la guerra de Cuba amb la guerra del Marroc no es donava. La sensació generalitzada és que era una guerra absurda en què tenien molt poca cosa a guanyar-hi. I els nois que mobilitzaven per anar al front tenien la sensació que estaven entregant la seva vida per una causa que ni els hi anava ni els hi venia. I això s'hi suma encara el component profundament classista que tenien aquelles mobilitzacions. A qui li tocava ser mobilitzat era una cosa que en teoria es decidia per sorteig. Però la trampa estava en què, si et tocava, tenies l'opció de pagar una quantitat molt important de diners gràcies a la qual et lliuraves d'haver d'anar al front. Si feies això, el teu lloc passava a una altra persona, que si també podia pagar els diners, doncs fantàstic, es quedava a casa. Però si no, li tocava ocupar el teu lloc. Per la qual cosa, qui acabava embarcant cap al Marroc acabava sent sempre els fills de les famílies més humils. I aquí cal sumar-hi encara un altre context general molt important. A principis del segle XX, Catalunya ja estava en plena industrialització. A les ciutats industrials catalanes es conglomeraven moltíssims obrers que vivien en unes condicions terribles. Reclamaven coses com ara un salari just, un horari raonable, unes condicions laborals dignes i també seguretat laboral a l'hora de desenvolupar les seves funcions. L'absència de resposta a aquestes reivindicacions havia anat generant també tot un caldo de cultiu d'un malestar d'un sector molt important de la població catalana, que tenia la sensació de ser profundament explotada i maltractada per un sistema que feia que uns quants senyors s'enriquissin enormement mentre el gruix de la població ho passava molt malament. La mobilització per la guerra de Melilla va ser, d'alguna manera, el factor desencadenant de tot aquest malestar acumulat. El moment àlgid en què tot comença a esclatar és el dia 26 de juliol de 1909. Aquell és el dia en el qual els reclutes concentrats a Barcelona havien d'embarcar els vaixells per marxar cap al Marroc. Prèviament, els sindicats laborals havien convocat una gran vaga general de protesta per intentar evitar l'embarcament. I a més, aquell dia, les pròpies famílies dels soldats comencen a mobilitzar-se per tal d'impedir que pugin els vaixells. Cal tenir en compte que en aquell moment les prestacions socials de l'estat espanyol eren pràcticament nul·les. Per tant, per totes aquelles dones, molt sovint mares de família, el fet que els seus homes s'anessin a la guerra no només podia voler dir que no els tornin a veure mai més, sinó que, a més, es quedaven sense font d'ingressos per tal d'alimentar els seus fills. Per tant, el malestar i la indignació era realment enorme. Hi ha algunes fonts que asseguren que fins i tot va generar un malestar especial el fet que algunes dones de família rica van aprofitar també per aquell dia anar al port per tal de repartir estampetes de la verge als soldats perquè els protegís en la batalla. No s'ha del tot segur si això és cert o no. Però en tot cas, si va arribar a passar, segurament la seva intenció no era que fos una provocació, però a la pràctica, evidentment, va ser percebut així. Les mobilitzacions acaben impedint l'embarcament, però sobretot desencadenen una autèntica onada de disturbis per tota Barcelona. La cosa empitjora encara el dia següent, el dia 27 de juliol. Aquell dia hi ha un fet important de la guerra, el conegut com a desastre del barranc del Llop, una emboscada que les milícies rifenyes van parar a les tropes espanyoles i que va acabar amb una estrepitosa derrota militar. Les xifres varien, però es pot considerar que van morir aproximadament entre 1.000 i 1.500 soldats espanyols. La censura va intentar que les notícies no arribessin a la península, però van acabar arribant. Quan la notícia arriba a Barcelona, la por és evident. Els nostres homes poden ser els següents si acaben anant a la guerra. Per tant, hem de seguir mobilitzats per impedir que embarquin. La violència s'estendria per tota la ciutat. I aquí és on entra un altre factor molt important, l'orientació anticlerical d'aquestes protestes. Ja hem dit que la percepció generalitzada és que el sistema era profundament injust, sobretot amb els més humils. I a l'Església Catòlica es veia com un dels pilars d'aquest sistema profundament injust i com un dels legitimadors d'aquesta desigualtat i d'aquesta injustícia. Per tant, era habitual que la violència revolucionària, quan esclatava, es dirigís no només contra els poders instaurats, sinó també contra el poder eclesiàstic. Per tot Barcelona es cremen esglésies i es cremen convents. Aquesta era una situació que es va repetir més d'una vegada a la capital catalana i de fet va fer que en aquell moment Barcelona fos coneguda com la Rosa de Foc. El govern espanyol estava presidit en aquell moment per Antoni Maura i Muntaner, un mallorquí conservador, defensor de la guerra, que va acabar responent per la via violenta. Va declarar l'estat de guerra a la ciutat i va enviar l'exèrcit a sufocar la revolta. La pau va encara trigar uns dies a arribar als carrers de Barcelona. De fet, durant aquest temps es va extendre també a altres ciutats industrials de Catalunya, que van sumar-se a la revolta. Però això sí, no es va extendre a les ciutats de la resta de l'Estat, que era un dels objectius dels revoltats, amb la idea que això podria arribar a fer trontollar els pilars del règim. Però no va ser així.
Van trigar uns dies, però finalment, el 2 d'agost de 1909, la calma torna als carrers de Barcelona. Pocs dies després es restaurarà també a totes les ciutats catalanes. El balanç final d'aquesta jornada serà aproximadament d'un centenar de morts, tot i que és cert que hi ha fonts que aporten diferents xifres. Més enllà de les conseqüències materials de la Setmana Tràgica, sobretot el que provocarà és que les elits econòmiques i polítiques, i també eclesiàstiques, del moment tinguessin por que un episodi així es pogués tornar a repetir. Per qual cosa es demana actuar amb severitat a l'hora de buscar responsables i castigar-los durament. El govern de Maura a partir d'aquí inicia una mena de cacera de bruixes i acaba identificant uns quants líders anarquistes i sindicalistes amb la idea de presentar-los com els grans responsables de la revolta i que rebin càstigs exemplars. Entre aquestes 5 persones, el nom més conegut és el de Francesc Ferrer i Guàrdia. Ferrer i Guàrdia era un intel·lectual i pedagog anarquista, nascut a Alella el 1859. El 1901 havia fundat l'Escola Moderna, una escola que es presentava com l'alternativa a l'ensenyament religiós, que consideraven un dels grans problemes que frenaven el canvi social. Era un sistema pedagògic mixte, per tant en contra de la segregació de sexes, i que partia dels valors lliurepensadors i democràtics. Això li havia fet guanyar un prestigi important, tant dins de Catalunya com també a nivell internacional. Les proves contra Ferrer i Guàrdia, el cert és que eren molt pobres. Ni tan sols va poder acreditar, més enllà de qualsevol dubte, que durant aquells dies ell era a Barcelona. Malgrat això, el govern de Maura necessitava un boc expiatori i van considerar que Ferrer i Guàrdia era el candidat ideal. És jutjat per incitació a la rebel·lió i condemnat ni més ni menys que a mort. Quan es dona a conèixer la sentència, es mobilitza un enorme moviment ciutadà en defensa de la seva llibertat. Un dels episodis més coneguts d'aquesta mobilització és l'article La ciutat del perdó, que el poeta Joan Margall va intentar publicar al diari La Veu de Catalunya poc abans de la seva execució. Com us podeu estar tranquils a casa vostra, sabent que un dia, el bon solet del dematí, allà dalt de Montjuïc, trauran del castell un home lligat i el passaran per davant del cel i del món i del mar i del port que trafiqueja i de la ciutat que s'aixeca indiferent. I a poc, ben poc a poc, perquè no s'hagi d'esperar, el portarà a un racó del fosso i allí, quan toqui l'hora, aquell home, aquella obra magna de Déu en cos i ànima, viu, en totes les seves potències i sentits, amb aquest mateix afany de vida que teniu vosaltres, s'agenollarà de cara al mur i li ficaran 4 bales al cap i ell farà un salt i caurà mort com un conill? Però ni van permetre que l'article es publiqués, ni tampoc van evitar l'execució. Ferrer i Guàrdia seria executat al castell de Montjuïc el dia 13 d'octubre de 1909. Aquesta mort suposaria un cop duríssim per la imatge internacional de l'estat espanyol i, sobretot, del sistema polític imperant en aquell moment, el conegut com a sistema de la restauració. Les mobilitzacions es van succeir no només per Catalunya o per Espanya, sinó també per moltíssims altres països europeus. Especialment sensibles van ser les mobilitzacions a França, que segurament era el país amb el qual Ferrer i Guàrdia tenia més vincle. Es va arribar a assaltar l'ambaixada espanyola a París i la manifestació en contra de la sentència que va tenir lloc a la capital francesa va plegar ni més ni menys que 130.000 persones. El cert és que a Antoni Maura el tret li va sortir per la culata. Matar a Ferrer i Guàrdia va suposar una crisi del sistema molt més gran que no pas els fets de la Setmana Tràgica en si mateixos. Tant és així que el govern de Maura va sobreviure només una setmana a Ferrer i Guàrdia. A finals d'octubre de 1909, el rei li retira la confiança i deixa de ser president del Consell de Ministres. Poc després acabaria perdent el càrrec també el llavors alcalde de Barcelona, el conservador Joan Coll i Pujol. I els fets també suposarien un important cop a la reputació del gran partit de la Catalunya del moment, la Lliga Regionalista. Era un partit de centredreta, liderat sobretot per grans burgesos catalans, que havia donat suport a l'actuació repressiva del govern de Madrid contra la Setmana Tràgica. Ho van fer sobretot perquè consideraven que episodis revolucionaris com els que s'havien viscut durant aquella setmana posaven en risc els seus privilegis i el seu estatus. I per tant creien que s'havien de tallar d'arrel. Però el cert és que el seu èxit electoral havia estat en part també per la seva aliança amb altres forces catalanistes més progressistes i el seu suport a les mesures de Maura va acabar ferint de mort aquestes aliances. Tot i així, aquestes són només les conseqüències més evidents i les que es van veure de manera més immediata. Segurament les conseqüències més importants són aquelles que són més a llarg termini. La Setmana Tràgica i la mort de Ferrer i Guàrdia van suposar un cop molt important pel sistema constitucional vigent fins a aquell moment. Es va constatar que els moviments populars estaven socialment arrelats i que les ànsies de reforma i democratització de l'estructura política i econòmica difícilment tenien marxa enrere.
Com dic, això encara va trigar temps a materialitzar-se amb un canvi de règim. I, de fet, quan aquest va arribar va ser per passar a un règim encara més autoritari, el de la dictadura de Primo de Rivera. Però, mica en mica, els moviments democratitzants van anar fent-se pas i van acabar desembocant en el que anys després acabaria sent la Segona República. Però això són altres històries de les quals estic segur que parlarem en futurs vídeos. Si no te'ls vols perdre, sobretot, subscriu-te i recorda que estem oberts a que ens enviïs propostes d'altres temes per comentar setmana a setmana. El nostre principal objectiu és aprendre junts i passar una bona estona plegats. Esperem que t'hagi agradat i ens veiem a la propera. Fins aviat!